Les vagues que durant tot l'estiu han afectat milers d'usuaris del tren i amenaçaven de continuar ja són història. Aquest gest simbolitza la fi d'un conflicte que semblava que no acabaria mai. Han passat 5 mesos per aconseguir la pau a l'empresa ferroviària de Mallorca. L'acord entre treballadors i direcció suposarà millores en la seguretat tant de les màquines i vagons com de la xarxa fèrria. També un punt per formar els mecànics a la futura electrificació. El punt més complicat de les negociacions ha estat el de la plantilla, noves convocatòries i subcontractacions. En aquest moment s'ha arribat ja a un acord amb la peça convocatòria interna de personal de serveis ferroviaris i està molt avançat, jo crec que estan molt avançades, no li diria tancades perquè això no ho poden dir, però sí molt avançades les bases de la convocatòria externa que properament se posaran en marxa per cobrir les places que té la plantilla actual. Aleshores, jo crec que... I poden confirmar que estem en disposició de firmar que ha hagut un acord, és vera que com ha dit en Jaume, que les dues parts hem hagut de cedir bastant, no se pot dir que hi hagi hagut una part guanyadora, però crec que finalment és un acord que se diferà a les dues parts.